Us volíem fer arribar una sèrie de consideracions després de la compareixença del president del govern espanyol, Pedro Sánchez, posterior al Consell de Ministres. En primer lloc, i sobre habitatge, celebrem que hi hagi una moratòria de pagament d'hipoteques en les famílies més vulnerables. Ens preguntem, però, què són les famílies més vulnerables i quins seran els barems. I, a més, pensem que és una mesura insuficient. Per què? Mireu, l'any 2019, als Països Catalans, hi va haver a vora 7.000 desnonaments per impagament hipotecari, però, en canvi, els desnonaments per impagament de lloguer van ser quasi de 21.700. Aquesta mesura deixa fora el 76% de la població dels Països Catalans i, per tant, creiem que és imprescindible que hi hagi una suspensió immediata de pagament de lloguers, d'hipoteques i també de deutes bancaris, perquè, si no, deixarem les famílies sense casa en un moment de crisi estructural. En relació a les mesures laborals, s'anuncia desregularització dels ERTOs i no hi ha mesures per evitar acomiadaments ni individuals ni col·lectius. Mireu, el que no podem fer és deixar la classe treballadora que pagui una altra vegada més la crisi. Ja vam veure el 2008 què comportava prendre mesures perquè el mercat laboral no expulsi milers de treballadores de les seves feines. No funciona. Per tant, necessitem que s'adoptin urgentment mesures com a Itàlia, que es prohibeixin els acomiadaments per raons del Covid-19. I en relació a les mesures per acompanyar les famílies, es parla en termes genèrics d'ajuda a les famílies més vulnerables, però en cap cas es parla ni de renta garantida ni de renta bàsica temporal, per ara i pels mesos postconfinament. Si no es permet no pagar el lloguer, si els subministres només es congelen un mes, i si a més laboralment s'acompanyen els acomiadaments, com arribaran les famílies? Com sostindran aquesta crisi? I en termes econòmics, Sánchez ha fet referència a una injecció de liquiditat en el que l'Estat és principalment la gent que la fa. Però en cap cas ha parlat, per exemple, de que l'any 2008 es van invertir vora 70 milions d'euros als bancs pel rescat bancari que ningú ens ha tornat. Per què no paguen els bancs aquesta crisi? Si les persones vam salvar els bancs per què no salven les persones? Per què no s'imagina, per exemple, i es proposa un impost d'emergència a les grans fortunes? Per què no repartim la riquesa en un moment on ens hi va la vida?